Un any més estem a Alimentària 2012 per representar l'Aumon i els seus productes frescos, secs i congelats. Estem reunits aquí amb els comercials de Madrid, Valladolid i Barcelona per atendre els nostres clients i les seves demandes. Des de fa molts anys els clients ens demanen l'aplicació dels nostres productes. Nosaltres som experts en recollir, comprar, comercialitzar de forma ràpida amb els nostres centres de Mercabarna i Mercamadrid, però mai hem sabut dominar l'aplicació dels nostres productes. Aquest any, per pal·liar una mica aquesta demanda, hem fet un acord amb l'Escola d'Hostaleria i Turisme 7 de Barcelona i avui aquí a Alimentària, aprofitant, volem començar i fer tres receptes de les que ells han creat per nosaltres en els nostres productes. Serà una amanida de bolets fresc, un caneló de cep i una magdalena de trompetes. Esperem que us agradi. Anem a explicar la primera recepta d'avui. La primera recepta és una coca de tomàquet. Li posarem també una seta de cardo coreana. És un bolet una miqueta més sec, que el que farem és saltar-lo en una paellera amb una miqueta d'oli d'oliva, una miqueta de sal, i la posarem a sobre de la coca de tomàquet que tenim. És una coca de tomàquet que fem amb un tomàquet deshidratat, crotomat que es diu, i aleshores aprofitarem aquest contrast de l'àcid del tomàquet, que li anirà molt bé aquest toque torrat que li donarà la seta de cardo coreana, per fer l'emplatat. A més, l'acompanyarem amb una miqueta de micromezclum, un toque de tardor, li aprofitarem un toque de tardor que li quedarà molt bé, una miqueta de mostassa, uns grans també de rúcula, etc. Venga, vamos por la segunda receta. La segunda receta que vamos a hacer es un canelón que vamos a hacer con cansalada, amb albergínia fumada, i en aquest cas l'incorporarem un cep que també farem saltat. El cep, per què el posarem? És un bolet molt més melós, molt més tendre, que ens aportarà a la farsa que fem un toque molt més interessant, un sabor molt més perfumat, etc. Tindrem una papada de porc que courem a baixa temperatura i farem com unes tires de caneló, com si fos una pasta de caneló normal i corrent. Aquí dintre d'aquesta papada col·locarem l'albergínia que tindrem ja fumada prèviament, col·locarem també els ceps que haurem donat també un toque de torrat saltant-los en una paellera i a més a més la botifarra del perol que ens aportarà molta, molta melositat. Després l'acompanyarem amb una miqueta d'oli d'oliva, de sal Maldon, per acabar de definir el nostre plat. I la tercera i última elaboració que farem avui seran unes magdalenes de trompeta de l'amor deshidratades. En primer lloc farem hidratar les trompetes de l'amor, perquè seques evidentment no es poden menjar, sinó que les hidratarem prèviament per poder ser comestibles. La trompeta, què ens aportarà? Igualment, aquest toque de tardor, aquest toque de fred, és un toque molt interessant. Què farem amb aquesta trompeta? La integrarem en una farsa que farem amb formatges, amb ou, amb mantega, un típic magdalenita o plum cake, com li vulguem dir. Aquesta trompeta no la saltarem ni res, sinó que directament dintre la farsa ficarem tot al forn, courem a 180 graus aproximadament, durant uns 9 minuts, i ja tenim la nostra magdalena ben cremosa, ben fresca, per poder degustar.